Tu creus que l'últim dinosaure sabia que era l'últim quan es va morir? Em sentiré així quan em quedi sol de debò? Vens a jugar? Com que sóc el més petit... Què? Hola. Saps ballar salsa? No. Perfecte. N'aprendrem junts, doncs. Tess. Sam. La gent creu que jo sóc estrany, però aquesta nena em donava 10.000 voltes. Hola! Dirigeixo jo. Però l'home sóc jo. I el teu pare? El meu pare és mort. Es va morir en l'erupció d'un volcà. La meva mare sempre em deia que no en necessitava de pare. Hola! S'han fet molt amics, aquest parell. Vull estar sola una estona. Tess! Ho veus? El millor és no agafar-li afecte a ningú. Si m'entreno molt, quan arribi el moment de quedar-me sol, no serà tan greu. Ho sento, Sam, però estàs ben sonat. Entre això i l'entrenament d'estar sol, Em pots dir per què has vingut? a buscar-te. Sam, et necessito. Espera! Imagina't no haver conegut mai el teu pare, com la Tess. Guarda tots els records que puguis.